Pentington, al Canadà, ha estat testimoni del nou èxit de la mallorquina, una medalla de plata treballada, en remuntada inclosa. Tot i començar la carrera amb el grup capdavanter, els primers 10.000 metres a peu deixaven Mavi Garcia un minut per darrere. Damunt la bici, però, la mallorquina es va deixar l'ànima en els 40 quilòmetres de ruta. Aconseguia el millor parcial sobre les dues rodes amb un temps d'una hora, 11 minuts i 27 segons, i escurçava distàncies. Mavi arribava segona a la T2, a 48 segons de la primera classificada, Shidi Ryan. Els darrers 5 quilòmetres a peu confirmaren l'avantatge de l'australiana. La palmesana creuava la meta en segona posició, a un minut de 7 de la guanyadora. El año pasado corrí con las de adelante, este año me he quedado un poco fuera de carrera y estoy súper contenta porque no me lo esperaba y he remontado y muy bien, muy contenta. Després del bronze de l'any passat, Mavi es penja ara la medalla de plata. La pròxima gran cita serà el Mundial de Ciclisme en Ruta. A falta de confirmació oficial, la nova subcampiona del món serà la llista de les elegides pel seleccionador.